Càritas no tenim un no per a ningú i per això acollim a persones en situació de pobresa i necessitat i treballem amb elles per ajudar-les a desenvolupar una vida plena sense importar la seva creença, origen o cultura. A Càritas tenim un sí per a més de 60.000 persones i un sí per oferir més de 75.000 serveis. Un no als desnonaments. Un sí al servei de mediació de l'habitatge. Un no a l'atur. Un sí a l'ocupació. Un no a la pobresa hereditària. Un sí pel projecte de prevenció de la pobresa infantil. Un sí a les ajudes econòmiques i cobertura de necessitats bàsiques. A Càritas tenim un programa de col·laboració amb les entitats que té com a finalitat implicar els agents econòmics en el desenvolupament del benestar social. Entitats amb Cor està format per un equip de 60 voluntaris que treballen en 4 àmbits: empreses amb Cor, clubs amb Cor, fires amb Cor i universitats amb Cor, amb un objectiu comú: aconseguir el benestar de les persones més desafavorides. També col·laboren amb Càritas 3.781 voluntaris i 161 persones contractades, més de 450 parròquies de 3 diòcesis i més de 130 congregacions religioses. A Càritas volem ser una peça clau de la responsabilitat social corporativa de les empreses, fundacions, clubs esportius, universitats, entitats en general. Si ens ajudes a ajudar, millorarem el món des del punt de vista social i també mediambiental. Hem d'escollir entre un mercat global dirigit únicament per càlculs de beneficis a curt termini i un altre que posseeixi un factor humà. Amb la teva ajuda, a Càritas podrem tenir un sí per a tothom. Si tens un sí per als que més ho necessiten, ens pots ajudar de moltes maneres. Facilitant la incorporació al mercat laboral dels que més ho necessiten, fent una aportació econòmica puntual i periòdica o microdonacions dels empleats, realitzant una prestació gratuïta de serveis, promocionant el voluntariat corporatiu o activitats de sensibilització, fent difusió de les problemàtiques a través dels mitjans de comunicació de l'empresa, amb formació específica per part dels empleats de l'empresa i realitzant una donació en espècies. Contraprestacions. Si Càritas guanya, tu guanyes molt més. Menció en les nostres publicacions. Obtenció dels beneficis fiscals que els ofereix la legislació vigent. Vinculació directa amb un projecte determinat. Avantatges. Presentar-vos davant de la societat com una entitat amb cor i reforçar la imatge de marca. Si tu tampoc tens un no per a ningú, aquesta és la teva entitat. Senyor, fes de mi un instrument de la teva pau, que on hi hagi odi hi posi amor, on hi hagi ofensa hi posi perdó, on hi hagi discòrdia hi posi la veritat, on hi hagi dubte hi posi fe, on hi hagi desesperació hi posi la llum, on hi hagi tristesa hi posi la joia. Oh mestre, fes que jo vulgui més aviat consolar que no pas ser consolat, comprendre més que no pas ser comprès, estimar més que no pas ser estimat. Perquè és donant-nos que obtenim, és oblidant-nos que ens trobem, és perdonant que som perdonats, és morint que ressuscitem a la vida eterna. Càritas, un no per a ningú.